Benvinguts a una nova edició de Pressupost Zero, des de 1998 i per molts anys més. O això esperem. Molt bona nit en aquesta edició 791 del Pressupost Zero aquí a Ràdio Cornellà, al 104.6 de la FM. Ens podeu també escoltar a la web de Ràdio Cornellà i també veure i escoltar a Twitch, perquè sortim allà a Twitch, això encara funciona, tocarem fusta. I demà divendres, cap allà al migdia a la tarda, ens podreu veure a la plataforma YouTube, on queda allà, guardat allà forever. Exacte, on el nostre tècnic ens penja el dia següent cada divendres. És com un rellotge, el tio està allà, pam, YouTube, sí. Programa penjat. Es lo que tiene programar estreno. Vale. Molt bé, així m'agrada. Un tio, com un rellotge. Seriós, és un tio seriós, és el molt Marc. germànic per això. És més yanqui per altres coses, però per això és com molt germànic. El tio no falla, pam. Exacte. Que pot caure internet, wifi, el que sigui. El tio, però pam, ell està allà, sempre. Està allà. Saludem primer de tota la gent que es troba aquí a l'estudi. Gala, què tal? Bona nit. Hola, bones, bona nit. Què tal, Toni? Molt bé, gràcies. Mentre funcioni la calefacció, podem tot venir correcte. sempre. Exacte. Estem aquí d'obres, però tot funciona correctament. Es nota. Saludem també a la Natalie, que la tenim a la producció, guió i una mica de tot. Hola. I veu, locució. Hola. Què tal, Natalie? Com et trobes? Aquí un poquito... no entiendo esto, Ah, sí, es un clásico. Natalie, te queda una semana un poco para ya empezar en tu momento ese carnaval de Barranquilla. O sea, que esperamos un poco de novedad aquí. El carnaval de Barranquilla hace años. Bueno, pero lo puedes llevar aquí, no hace falta que vayas tú allá. No. Portalo a l'Eixample. No, déjalo, yo estoy aquí, estoy contenta. O, no sé, incita a medio vecinas que tengas cerca Jo ahora. m'hi apunto, Mira la Gala que la tienes por allí cerca, la puedes liar. No, a mí me gusta cómo está, Yo ya no salgo y con frío menos. Bueno, eso està per ver. Saludem també, tindrem aquí en qüestió d'un parell de minuts al David Amador, com sempre, i especialment avui saludem també el Marc, que és el nostre tècnic. Què vol demanar, Toni? A veure, què... Bueno. Tècnic / MacGyver, perquè quan alguna cosa falla sempre ens ho arregla. I a més sempre ho treu tot, o sigui que el tio no falla mai, o sigui que sempre està aquí. I també saludem un record per la Natàlia, que porta un mes de febrer una mica complicat. Xungo, sí. Complicat. No està sent un mes de febrer. Suposo que per Carnestoltes, quan... Ui, tant. La Natàlia, aquest cap de setmana es desperta i ja se li ha passat tot. Ui, que marxo cap a Cádiz, vale. M'has recuperat. I fora, com sempre, aquí estarem. I qui us parla, Toni Jiménez, que fins pràcticament les 11 de la nit estarem aquí en directe, aquí amb el Pressupost Zero, o sigui que comencem, que anem cap al sumari. ¿Cuál es el menú de esta noche? Porque nadie me puede prohibir ladrar. Anem ràpid, que fa fred a fora i hem de... Escalfar-nos. Hem d'escalfar-nos, tenim molta teca, tenim enigmes amagats amb la Nathalie, tenim molta música, novetats de pel·lícules, estrenes, tenim, plataformes, un concurs, Exacte. com sempre, i també tenim un sorteig d'entrades que parlarem en qüestió de minuts. I també alguna coseta més que ens portes... Exacte, avui es porta la nova secció. Premier. Fem l'estreno avui. Exacte. Bueno, ja veurem. No farem spoiler. Sobre ciència, s'han d'aguantar els fans. Tenim una pregunta al Twitch. Ja comencem? Sí. Què ens diuen? Sí, un tal Xavi A97 que diu: Gala, tu quan dorms? Jo no dormo, jo sóc un mussol. Va de negre perquè així dissimula. És el que té. En tot cas, nosaltres ja anem ràpids a buscar una mica el que hi ha a les xarxes socials, el trending topic i moltes coses més. Ara em poso el Twitter. El trending topic, la última hora de las redes sociales.
recordem a la gent que ens pot veure i escoltar tuits, com parlàvem fa una estona, la gent pot comentar, dir la seva i demanar coses. I nosaltres també aprofitem aquesta plataforma també per oferir entrades. Som així de generosos. Avui tenim sorteig. Tenim sorteig, fem una mena de spoiler, avançament, perquè la gent vagi engrescant. Exacte. Sortegem, ja ho diem, 2 entrades per assistir al concert del demà... Dissabte a Sala Romagosa, aquí a Cornellà, de Chicuelo, guitarrista flamenc brutal, que a més és de Cornellà. Això, local. Local, però molt internacional, que aquest tio és un crac i tal. Molt bé. I qui vulgui veure aquest concert i gaudir... Què s'ha de fer? Doncs ens ha de fer un comentari aquí, el Twitch és molt fàcil, només dir vull entrades. Vull entrades. Vull entrades pel concert, no cal que ens expliquin la seva vida. No, dius, vull anar a aquest concert que em sembla brutal. Bé, i si ens volen explicar alguna anècdota també d'algun concert que hagin anat, estem oberts. He estat a punt allò de quedar-me les entrades perquè veia tan xulo que dic, mira, no diré res, però al final, com es diu això, pressupost 0. O sigui que sortegem entrades de manera gratuïta, un parell d'entrades perquè no vagis sol, perquè clar, anar a un concert sol no cal. Pot estar bé, però bueno, si pots comentar després... Exacte, la típica que diuen més val sol que mal acompanyat, quan et trobes sol ja no et fa tanta gràcia. No, i tu que has estat allà a París ho saps molt bé. Són aquelles coses que passen. O sigui que la gent que vulgui anar al concert només ha d'escriure aquí al Twitch i comentar. Abans fèiem trucar a la gent, però ara no. Diu, mira, pots escriure al Twitch i tal, al pressupost 0, ja ho diem, no? Estem aquí la nostra plana. És gratis, o sigui que connectar-te i ja està. Aquí tenim ja l'entrada triomfal del David Amador, David, que entra com sempre a la carrera, també de negre. És un dia molt fosc. Ai, avui tots anem de negre. Però avui posarem llum a la foscor. Posarem llum a la foscor. Ens trobem, David, estem a la part de sorteig d'entrades pel dissabte a Sala Romagosa, concert brutal del guitarrista flamenc Chicuelo de Cornellà. Què dius? Ostres, boníssim això. Pots participar si vols, tot que és una mica raro que tu mateix participis. No podem participar nosaltres, no? A les bases posa que no, però bueno, aquí cadascú... Que la gent participi i ens comenti alguna cosa. Correcte. O sigui que... Exacte. Al Twitch ens comenten que el 2013 va guanyar un Goya. No sé de qui estem parlant, per tant, posem un subjecte i així ens n'adonem tots. Ha passat molt de temps, Bueno, és que, clar, és que és un crac. Estem parlant d'un tio que... Chicuelo sí, hombre. Chicuelo sí, no, pensava que deies un altre. No, hombre, Chicuelo sí, clar, Chicuelo sí, home, a tope. Sempre amb Chicuelo. El Xavi està a tope, avui? Xavi, ets un crac, clar. Sí que sí. Está más a tope que yo, que llego un poco desnortado. Bueno, mentre agafes una mica d'aire, David, nosaltres donem pas a la secció aquesta que posa el guió, que posa Enigma, de la Nathalie Ramé. Home, Nathalie. Vamos allá. L'enigma. Momento. Got a secret, can you keep it? Swear this one you save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. Els enigmes de Nathalie Ramé. Yes, two can keep a secret if one of us is dead. Molt bé, Cataclan. Què ha passat? Que susto. Tenim avui més que enigma, serien com adivinanza, ¿no? Una endivinalla. Correcte. Nathalie ha portat doble reto, ¿no, Nati? Sí, bueno, tenemos 2, pero para los que son mal pensados, no jugáis. Vale. Doncs David Toni, fora. Me'n vaig, adeu. Tú fuera. Vale, vinga. I la Gala per què participa? Porque la És perquè encara no la coneixes. Jo, bueno, ja també és veritat. Goza de mayor prestigio. La señorita Natalia, menos mal que no está, porque si no, esto Siempre se nos nos la lía. despiporraba. Exacto. Si no, esto se nos despiporraba totalmente. En honor a ella vamos a hacer esta sección. Bueno, que está viva, que está viva, que se va en honor a ella. Esperamos su pronta mejoría. Le enviamos una abrazada. Una abrazada. A ver, la Gala es una niña muy inocente, por favor. Vale, venga, doble reto caliente aquí. A ver, entra duro y grande en la boca, pero sale blando y pequeño. A ver, ¿qué es? ¿Por qué miras a David? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso, marrano? Quiero Ho podem dir o no? Quiero que el Xavi lo responda en el Twitch. Xavi.
Primer, entra duro y grande en la boca, pero sale blando y pequeño. Què és? Aquí heu d'anar enviant... Això hauria de sortir al revés, però... Entra duro, se lo repito a los que no lo han oído. Vale. Entra duro y grande en la boca, Sí. pero sale blando y pequeño. Què és? ¿Qué es? Molt bé. Això de primeres. Ja podeu escriure al Twitch. I després, un altre repte, no? El otro es húmedo por dentro, con pelos por fuera y comienza por la letra C. De casa, ¿eh? C de Sí, la casa. C de casa. Húmedo por dentro, con pelos por fuera. A recordarse que yo soy sudamericana y claro. Claro, claro. Claro, porque O sea, si fuera con K, ¿no? Con K sería kiwi. Pero kiwi, no. claro, no. Pel xat ens diuen, és un xiclet el Xavi. Jo també ho he pensat, eh? Ah. Jo també Bueno, ho ya he lo veremos pensat. al final Bueno. del programa, Vale. lo decimos. Pero con pelos, ¿qué chicles? Con... No, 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 no. la primera. La primera. ¿Ves cómo te digo yo? Un chicle con pelos. Oh, tengo un chicle. Bueno, és igual. Canviem, ja sabeu, escriviu al Twitch i al final del programa la Nathalie doncs resoldrà el dubte, no? Repetimos. Otra vez, ya, No, ya está, hombre. Que no, ya está, fuera. Dades increïbles. Anem. Vinga, som-hi, dades increïbles, però, atenció, totes són reals, crec, penso. Vamos allá. Con... Busquem dades increïbles i alhora reals. Una volta al món amb pressupost zero. Atravesaré el mundo y volando llegaré hasta el espacio exterior. Molt bé, estamos no en el espacio exterior, estamos aquí en Cornellà, a l'estudi número 1 de Ràdio Cornellà. Hay obras, ja ho sabeu, estan fent obres, i van bien les obres, eh? No, i són els lavabos, com al Bernabéu, us en recordeu? Sí, sí, les sí. obres en els lavabos del Bernabéu? No. Sempre que el Barça havia de jugar una final de Copa al Bernabéu, el Madrid deia que no podia acollir la final perquè hi havia obres als lavabos. I això impedia que el Barça aixequés un títol, el Barça Guardiola, sobretot, aixequés un títol a casa ajena, a casa blanca, eh? I, bueno, són les obres Desubicada. de los... Correcte. Jo estava desubicada. No, això passa. Tu dius, no quiero que venga gente a casa, obras en los lavabos. I ja està. Claro. Però atenció, atenció, un camarón. Sabeu el que és un camarón? Cantante. Un camarón también, pero un camarón es una especie de gamba y en este caso... ¿Un camarón no es una cámara grande? También, un camarón, o el tío que lleva la cámara. Pero en este caso un camarón mantis, que es como una especie de gamba, puede golpear, atención, esto es un dato real, con la fuerza de una bala del calibre 22. Terrible això. Es tan rápido que el ojo humano no es capaz de percibir el golpe. Paf. Puede atravesar el vidrio y lo usa para cazar. El camarón mantis tiene otras propiedades increíbles. Perciben el color de una forma única en el reino animal con 12 tipos de fotodetectores distintos. Carai, això és com com es deia aquell, el bicho aquell extraterrestre, que Predator. ¿L'heu vist, Predator? Pero me gustan Anson. más los frotodetectores porque va de frotarse. Y a mí frotarme me gusta mucho. Sí, Como el lo pasa. frotar-se va acabar. Se m'ha escapat. No, Correcte. el frotar-se va acabar, com deia l'anunci. No, el frotar-se va acabar, això era de Scotch Brite. Ei. Scotch Brite... Jo no Doncs puedo estar aneu así. alerta amb els camarons mantis perquè podeu sí. quedar arreglats. Tot el que porti mantis és xungo, no? És xungo, les mantis religioses, Mantis se religioses comen a los també. machos, no? És un, Tu ets l'experta en aquest tipus de tema. Exacte, Sí, sí. correcte. Ciència, amb Galavila Matamala. Atenció, perquè una cucharada de una estrella de neutrones es igual al peso de unas 900 pirámides de Giza. Per tant, tu que domines el tema ciència, A veure. què ens pots dir, Gala? Las estrellas de neutrones son increíblemente densas. Muy bien. Son muy pequeñas, alrededor de 20 kilómetros de diámetro, Muy bien. pero tienen cerca de 1,5 veces la masa del Sol. Déu-n'hi-do. Solo un terrón de azúcar de material de estrella de neutrones pesaría alrededor de 100 millones de toneladas en la Tierra. Hola, això és molt, Un metro cúbico equivaldría al peso de todo el océano Atlántico. Déu-n'hi-do. O sigui, mal, no? Però on es troba? Clar, una cucharada d'una estrella de neutrones. On vas? Clar, és que això com ho pots comprovar? Clar, Vull dir que vas aquesta amb la- gent ha hagut de pensar molt, eh? Bueno, això forma part de la teva secció, no? Aquest tipus de notícies. Mira, deberes. Deberes. Encuentra... Para el fin de... Ho veurem la setmana que ve. Busca una cuchara de neutrones. Vete al chat GPT i Mira, portaré pregunta. una cuchara Ah, mira. i ens posem a caçar neutrones per aquí. Li podem preguntar al xat,
GTP, GTPS Nintendo que busqui. Sí, No? és Mira, igual. precisament parlant de Nintendo, atenció, perquè tothom ha tingut una Nintendo, no? Sí. Més o menys. En algun moment, sí. Depèn de quina. Bueno, les bueno. primeres eren Nintendo de... DS. DS. Jo en tinc 4. Veus? La Sí, DS. t'agrada. Yo tengo 3, ¿eh? Yo Tengo empecé- 3 piscinas. Ay. Yo empecé con la Atari y seguí con la Nintendo hasta la 64, que ya no la tuve. Tenim una versió retro d'aquestes Sí. que van treure ara, són no, petitetes en tinc de cinc. Super Sí. Nintendo, Ah. però les petites, les que van directe a la tele, són noves. Ah, molt Però Jo a veure, l'original. vale. el tema... El tema és que Nintendo la gent es pensa alta tecnologia. És alta. Sí, i sí, però va ser fundada en 1889. No el 99, que això seria el Barça. 1889, chaval. No, gracias por el apunte futbolero. No, esto no es una errata. Realmente se fundó en 1889 porque esta querida compañía de juegos japonesa es unos 100 años mayor de lo que probablemente pensasteis o Correcte. pensasteis. Clar, tothom pensava 1980, no? Jo no Décadas sabia. antes de Ah. Pokémon y Mario, Nintendo abrió como una compañía de naipes, cartas, lo Cartes. que sería para... La pareja francesa aquesta de... Bueno, eso es otra cosa, lo de pareja francesa. No. Digo, cartas. Piques, haces... I una cosa porta l'altra. Rèvole. perquè és Ah, normal del efectivament, veus la món. gala o agafa Sí. rápido. Lo normal. Diversificaron su actividad lentamente hacia otras formas de juego a lo largo de los años y porque vieron que ahí estaba el cash. Clar, hi havia el Dijeron, cas... oye, déjate de cartas y vamos a lo que realmente... Todos enganchados a la Super Bueno, es como Nintendo. Mattel, ¿no? Mattel siempre ha sido la gran casa americana de juegos de mesa. Sí. Y ahora es Marvel. No, No. no, la compró Disney. Creo que Disney compró Mattel. Bueno, era la de las Barbies y Ken, Sí, ¿no? sí, Mattel. y empezó con juegos de Mira, mesa y terminó Sí. siendo Bueno, clar, una gran casa de perquè juguetes. jo tenia una Barbie, dos Barbies vaig Ah, sí, tenir. tenía Sí, dos yo Jo no Barbies. sé quantes en tenia, però Gala tenia era de moltes. Nancy. No, ara- No em van David, comprar mai. Oi. Mattel tenía unas Barbies para jugar a Los Ángeles de Los Charlie. Ángeles de Charlie, Ese es el una símbolo. sèrie vintage, bueno, et sona la Y pel·lícula. la Sí, película sí. sale Cameron Sí. Díaz. De petit, clar, Exacte. estava Farrah Fawcett Majors. I ara ha sortit la nova, bueno, ja fa uns anys, Bueno, però correcte. salió la nova. I què passava? Que hi havia només Argan Boys. I clar, com podies jugar a Los Ángeles de Charlie si només tenies muñecos articulados que todos eran tíos? Los puedes O sea- hacer, ponerles peluca, ¿no? Pero no había peluca para los muñecos articulados. Eso es muy moderno, Natalie? Havies de tenir una Barbie. La Clàudia diu que tenia nenucos. Nenuco, molt bé. Muy bien, I va molt tenir bé. el Lucas o la Nancy? Ostres, això Aquesta jo no ho sé, seguidora aquesta oient, aquesta telespectadora de Twitch, va tenir Nancy o Lucas? Volem saber. Què és Lucas? Lucas era el nòvio de Nancy, era el Ken. Però que no, que hi havia els nenucos. Els nenucos no és ni una Nancy ni un Ah, és Lucas. veritat, és Són veritat. bebès acabats de néixer. Lucas con K o con Ah, és C. veritat, David, en tu casa hay nenucos. Acuérdate que tu madre por cada Navidad me regalaba un És nenuco. veritat, Hola, és hola, veritat, ai, el ai. nenuco la Como caronava. mensaje subliminal. mi Ese suegra- apunte histórico de Jo en de tinc 3 Natalie. al quarto, a l'habitació, sí? que donen una grima quan dorms, perquè clar, estan tots així... Sí, i són nens, bueno, són Són nadons. Són nadons Sí. que fan una mica de por perquè estan Mi allà suegra, mirant-te. Como mensaje subliminal, cada año nos regalaba un nenuco. ¿Qué Hasta quería decir que- con eso? Sí, bueno. tenía- Que ja toca, que ja toca. Era un nenuco con cara de gato i vam Ja tenir està. gatos. Bueno, ja està. Bueno, què? Canviem de tema, no? Perquè volem ciència... Continuem amb... Ja, ara ja estem parlant de nenucos i de camarones, hem parlat de mantes religioses. Jo vull parlar de Nancy i Lucas, a veure si algun seguidor de Twitch ens parla de Nancy i Lucas, sí, si van viure l'etapa de Nancy i Lucas, naturalment. No eren els que cantaven. Igual Andy Lucas. Andy Lucas eren otros que cantaven allò de... No me'n recordo. Anem a ciència des de zero. Parlem del medi i la tecnologia a ciència des de zero. Yo, VIP. Let's kick it. Amb Gala Vila Matamala. Pam! Pam! M'agrada aquest... Pregnant. Vanilla Ice. Tú Esto misma. sí que es actual a tope. Sí, això és com dir, tu mismo Ojo, con la tu que está haciendo mecanismo. los cortes soy yo, así que Un si poco os abruptos. Si os quejáis, No, però a Conmigo, mi, eh? a mi em van dir, acaba amb un tall ben tallat. I s'ha acabat amb un tall, Ha fet pam. Sí, sí, Però sí. em sembla que tu has pres massa literal, això del tall. Lo has hecho tú. A mi m'han dit, acaba amb un pam. I jo he acabat amb un pam. Bueno, sí, no está Si no, mal la del setmana todo. que ve estarà Lo millorat. acabamos de pulir. Pero, o sea, ha sido como abrupto, pero directo. Y eso ens agrada perquè la ciència con sangre entra, que deia. No, ha de ser niño estudia. Era la letra, era más La letra, para bueno, los de es letras, igual. pero bueno, com es dir, igual. Niño estudia.
I tu ara ens il·lumines. Doncs bé, avui us parlaré de els ratpenats. Però no us vinc a parlar de curiositat dels ratpenats. Us vinc a parlar d'una notícia que ha sortit a National Geographic, doncs que el ratpenat, a part de ser l'únic mamífer que ha conquistat el medi aeri, ara també es troben en el món digital. Què diu? Atenció, perquè eBay i Etsy, que són botigues online, venen ratpenats morts online i els científics es preocupen. Aquest és el titular amb el que ha tret la notícia a National Geographic. Ja han estat al centre d'atenció durant el coronavirus i ara segueixen sent-ho en el marc de les compres en línia. La veritat és que aquesta notícia és bastant túrbia, Només durant els mesos d'octubre ja es van apreciar més de 570 anuncis entre els dos llocs web sobre la venda d'aquests animals. Que fort. És molt fort, Ponme un quilo de ratpenats, per favor. No, hi ha més morts, o sigui... Clar, dissecats. Si no los quiero muertos, no los quiero. Dissecats o...? No, bueno, sí, ara ho t'ho explico. Perquè perdó. Endavant. Sí, ara bé. Aquests voladors els venien en forma d'accessoris i souvenirs per complementar disfresses de Halloween i també se'n va fer propaganda durant les compres de Nadal. O sigui, imagina't allà, tu fer allà truco trato amb el clip del ratpenat aquí, amb les ales obertes. I tenies allà el vampiro... Exacte, bastant turbio. Bueno, el Valencia tiene también es un ratpenat mort. Bueno, l'escut del València. I l'escut de Barcelona, l'escut de la ciutat com a tal, té un ratpenat, perquè hay muchos ratpenats. Exacte. I el palomo que vuela... Vosaltres porteu el color del... Sí, avui jo vinc amb la secció. Exacte. És l'uniforme del programa. Doncs aquest fet ha inquietat bastant els científics, no per al tema de les malalties, que jo és el primer que havia pensat, dic, hi ha hagut tota aquesta conspiració amb els ratpenats durant el coronavirus, ja durant moltes malalties, etc. Doncs els ha consternat per al tema de la conservació de l'espècie, bàsicament. La Joanna Coleman, una especialista en ratpenats i professora a la Universitat de Queens College de Nova York, diu que és una criatura que no es reprodueix gaire ràpid i que aquesta és la seva vulnerabilitat, que la sobreexplotació aquesta podria acabar en posar en perill l'espècie en concret. De moment no s'ha tret l'aigua clara de qui els està caçant o qui els està enviant. Home, Van Helsing, que era el cazador de vampiros, Van Helsing de tota la vida. Però el que dona més cringe de tot això és que és un animal que recentment està sent una espècie bastant comprada via online i sobretot post-mortem. Per exemple, als Estats Units va importar 115.000 ratpenats per exposar als seus museus entre l'any 2000 i el 2013. 115.000? És molt, això. Però al Camp Nou, més del Camp Nou, ple de ratpenats. Però què fan els museus? Tots els seus seients. 40 sales amb ratpenats. És molt fort. Doncs sí, aquesta és la notícia estranya d'avui, científica, però parlarem d'una cosa més positiva perquè avui és el dia dels dentistes. I de la pizza. Mira, això diu el Toni. Això és positiu? Això, és més positiu que un ratpenat mort, espero, bàsicament. A mi m'ha saltat aquí una protecció de voy a sacar una lanza o voy a lanzar, yo como sea que se diga, a favor de los dentistas, porque si no fuera por los dentistas yo no tendría dientes directamente. Claro. Y hay que tener, primero, mucha valentía para estudiar esta carrera y mucho coraje para aguantarse todos los madrazos que te pegan los pacientes. Madrazos i el mal aliento de la gent, perquè això és un altre tema, O sigui, tu estàs allà... I los mordiscos. Bueno, també i a l'època xunga del coronavirus... Ja. Això sí que ho van passar malament, jo crec. Doncs avui us vinc a explicar coses que no podríeu saber sobre els dentistes, aquesta professió, les dents, etc. Doncs, sobretot, un estudi realitzat per JobTet el 2022 és que la mitjana d'un sou d'un dentista és de 66.500 euros anuals. A mi ja no em fan tanta pena, Natali, què vols que et digui? Bueno, Lo vale. I llavors pot ser més o menys, depèn de l'especialitat. Claro. Ya, pero te digo, lo valen. Claro. ¿Tú sabes lo que es ponerme a mí una anestesia? Bueno, claro, que lo consigue però depèn del nivell. Està al nivell tipo carnicero de Milwaukee
que et falla. Clar, sí. Pero la anestesia, ¿qué es? Natalia es como M.A. Barracus para dormir. No tant, no. No, ahora ya me he controlado mucho, pero bueno, David es de los que también tienen que, para ponerle una anestesia, tienen que llamar a 5 personas. No, para ponerlo. A mi me la van posar i com si nada, són un tio molt Aquí duro. salten com panes, No, és eh? veritat, no és veritat. Doncs una altra curiositat és que les dents no són ossos, encara que ho puguin semblar. Correcte. Estan compostos per 4 elements, la polpa dentària, l'esmalt, la dentina i, sorprenentment, ciment. Què diu? Ciment. A més, no es considera part de l'esquelet com a tal perquè no tenen aquesta funció de regeneració que tenen els ossos, Clar. que es poden regenerar i curar-se. Que bé Una que- dent, si se't clar. trenca, pues, Que bé que aniria, eh? Que, Ja està. mira, tengo aquí una dent corcada de l'any Exacte. 3000. Però I clar, tu imagina't ciment per foradar això, No, allò quin- amb una... clar. No. Imagina't. Doncs també les dents poden modificar la manera de com parlem, el típic que no sap dir la S perquè se li escapa l'aire per Correcte. tot arreu. Correcte. I també, com ja sabem, els humans tenim 2 jocs de dents al llarg de la nostra vida, les que cauen, les que surten quan ens fem més grans, però aquest no és el cas d'altres animals. Per exemple, els dofins només tenen un joc de dents en tota la seva vida Què dius? i els elefants poden arribar a tenir-ne 5 jocs diferents. Van canviant. Exacte, i una curiositat dels elefants és que una vegada se'ls hi han caigut tots els queixals que ja tenien creats, diguem-ne, es moren de gana la majoria dels elefants, perquè no poden mastegar el menjar Clar. i la majoria dels elefants no es moren de vellesa, sinó de gana perquè no tenen dents. Ah, mira, ara m'ha entrat mal de queixal, eh? Però sí, està ben vist, perquè clar, sense dent, sí, clar, si estàs a casa pots fer un túrmix, però clar, l'elefant no pot agafar el túrmix. Clar, no, exactament. I llavors també hi ha altres animals, com el cavall i el conill, que no és que tinguin jocs de dents, sinó que els hi creixen les dents i al cap del temps se'ls hi van llimant, amb la mateixa manera de menjar o de... Exacte, amb diferents maneres. Y otro dato que Los ese sí me lo gatitos. sé yo es la vida de un animal como por ejemplo el gato y el perro doméstico se alarga si tiene mejor sanidad dental, si Claro, tiene claro, mejor cuidado dental. Sí. Porque muchas els de la- gossos. sí, porque la mejor cuidado dental más larga tiene su vida. Va, no, Això no lo bueno, sabia. clar, de fet les persones també, tenir una mala Clar, no. neteja o salut No, dental. i de fet tenir una mala salut mental et pot afectar el sistema digestiu, perquè Correcte. tot el que passa per aquí, si tinguessis una infecció a la boca o el que sigui, també et podria Te passar allà. puede dar un jamacuco important. Exacte. Com que la Natàlia no ha vingut avui, doncs he pensat en fer-vos una pregunta. Vale. Pensava que I volies cantar, no sé. No, home, no. Dic No, per no, la no, secció no, de no. la Natàlia, no. Us faré una pregunta. Us he buscat 10 característiques que els dentistes poden saber només veient-te la boca. O 10 coses que tens tu, o 10 coses que has fet. Vale. Llavors, vale. aixeco aquí, que diguin per Twitch si volen dir alguna cosa. Vinga. I jo començaré... Ai, que bé que se't mou la pantalla, has vist? Sí, Se mou eh? La pantalla Sí. així, horizontalmente. Qué moderno ese ordenador que trae. Pa. Gala. Doncs sí, no, estem aquí preparats, quan vulguis. A més, estem en horari fora de... Sí, horario Fora de- lectivo, correcte. Sí. Per exemple, els dentistes poden saber una mica l'edat de la persona, depenent Vale, de sí. la corona de les dents, etc. Correcte. També ells saben si els hi dius mentides, la típica de no, però jo he utilitzat el fil dental. Ah, sí, sí. I les teves genives estan allà a punt de morir, saps? O sigui, Tengo un poquito de sarro, ¿eh? Tengo sarro del año 2500 antes de Cristo. Sí, llavors també, òbviament, si fumes, doncs perquè ja em Sí, taques sí. les dents, Correcte. però clar, això vas amb la teva mare al dentista, tan tranquil, i de cop la dentista et diu, ostres, que fumes? I tu ja, no? No, I si menja xutxers, diu no. No, exacte. només puros habanos. I bueno, altres anomalies que et poden detectar, sobretot, jo què sé, si et vas xuclar el dit pols a la infància, doncs que tens les dents modificades d'una manera específica. La Natalia aixeca el Mira, dit des de aixeca't el dit. l'estudi. Mira, Natalia, explícalo, ¿qué hacías de pequeñita para dormirte? Yo me chupaba el dedo gordo y me ponía el dedo índice encima, en lo que se llamaría en el puente, aquí encima entre la nariz y ¿De la pequeña Ja o también de mayor? Ja podies I me- respirar? Sí, porque me envolvía una tela de seda entre los dedos y hacía going. Era molt petita. La cara del Marc és molt maca.
Jo estic sorpresa. Y así quedó. Así tengo la boca. Exacte. Going. Mira, farem l'efecte de so un dia, farem going, i ja el tirarà al I ja mar. li posarem a la Natalie. I així es relaxa. Todo bien. I bé, altres coses, com per exemple, també poden detectar si estàs embarassada només veient-te les dents. sí? Sí, perquè un 40% de les dones desenvolupa gingivitis durant la gestació. O sigui que si veu una dona amb gingivitis, podrien dir, ostres, pot ser que estiguis embarassada, que potser ho tens normal, però un 40% és bastant. També poden detectar si tens diabetis, per la salut de les dents, si tens trastorns alimentaris... Vaja. Vaja, deficiència de vitamines, problemes amb l'alcohol també poden detectar. Home, no m'estranya, obres la boca i es diu, t'acabes de fotre 2 gin tònics, xaval. A vegades, és que igual no cal. Tothom ho hem vist en determinades feines, ¿no? Diu, no, yo no he tomado nada. Diu, pues si tu aliento es de dragón. El whisky se huele desde... Clar, que un chupito de whisky, no, en horas lectivas, no. No, para nada. No, porque aquí queda mal. solo bebemos agua. Solo bourbon, bourbon. Agüita. És vodka. No, però no, molt bé, I bàsicament això, llavors també es poden detectar si et menges les ungles, perquè normalment les dents es poden escardar una miqueta o també es veuen més desgastades. David, ¿dónde guardas esas uñas? Muestra cámara esos dedos asquerosos que te les mossegues. Sí, jo em mossego. Les guarda en una bolsa. Ja t'ho havia vist, el somriure, que te les mossegaves. Però és veritat, mira, me muerdo los muñones. Les pells. Jo també, a les pells, perquè abans em mossegava les ungles i després em vaig haver de mossegar les pells per fer alguna cosa. Sí, perquè les pells tenen com diuen en francès, A veure... jo no sé qua... No, hi ha un mot. Que ha quedat així com de... Sí, molt de gourmet. Ja em sortirà, sí, un... Si ets molt carnívor. No me'n recordo. Ara no em recordo. Bueno, ya me sortirá. Ya sortirá. Es igual. Pero están buenas las pielecillas del dedo gordo ahí. Tienen bueno, ya. Un buquet especial. Enough. Doncs bé, fins aquí la secció de... Molt bé, un aplauso. Ciència des de zero, la primera secció, l'hem estrenat. Ens ha agradat. Ens ha agradat, Gala, ens ha agradat perquè, bueno, ens il·lumina científicament i, per tant, és cultura. Cambiam a Toni Jiménez, que nos trae muchas cosas. Tenemos series, tenemos films y hay percal con Netflix también, ¿eh? Somi, vamos ahí. Las mejores recomendaciones de series y películas. Las aventuras de Toni Jiménez, un periodista en un mundo lleno de peligros. Pam, en la cara que ha dado Netflix als seus subscriptors. Mala cosa, avui Netflix ha començat a retallar. D'aquí qui té Netflix? Jo. I què? Com es porta? Però no han dit que aquesta mesura l'han cancel·lada? No. Ahora, a última hora, vamos a ver el trending topic, no. De fet, faran pagar, Si tiren milles. Si no estàs a la mateixa web, a la mateixa casa, a la mateixa IP, no, de lloc? Correcte, jo ja no el tinc. Veus? Molt bé, un tio, un revolucionari, vamos! Vamos, així un tio que torna a l'emule, digues que sí. És com jo al Barça. Foteu fora Messi, m'esborro, ja està. Saps que m'ha fet riure que no sé què és l'emule? I això segur que és molt fort. És massa jove. Explica-li, Marc, què és l'emule. Si estem a Twitch hem d'explicar què és l'emule, perquè no podem deixar aquesta dada aquí a l'aire. Era una plataforma no molt legal on podies descarregar les sèries i les pel·lis. Com Megadede. Sí. Bueno, el que passa que igual descarregaves, jo què sé, una pel·lícula amb un títol normal i sortia una altra cosa que igual en aquell moment... Ja ho he explicat alguna vegada. Podia sortir una cosa una mica bizarra. Ja ho he explicat una vegada. Bueno, estava de moda Shakira, no? Fa molts anys també. I ara també. I llavors vam dir... Oh, mira, concierto de Shakira en Miami. Vamos a ver. Vamos a ver. Y ya la cosa no... Com deia aquell, la cosa no empezó bien. Se puso caliente. Porque, bueno, salía un hombre allí, bueno, va a tomar algo con unos amigos, llegar a un piso... I de fondo Shakira? Un moment, deu ser que comença després el vídeo, ¿no? Esto debe ser la primera parte. Sí. Pero mala hora en la que hice el forward un cuarto de hora después. Porque se vieron cosas que no hacía falta ver. Y hasta aquí... la anécdota. Era un poco... Jo em perdo, amb les teves anècdotes, amb No, o sigui, fa servir una jerga que jo em perdo. A veure,
traduït. Vamos a ver. Vull anar a un Básicamente, concert... no era Shakira, no salía Shakira y salían dos tíos. Ya. Vaja. No, salían 4 en una mesa y en posiciones diferentes. Pero bueno, hasta ahí la anécdota. Cinéfila. Ja està. Forward no. Ja està. Doncs bé, per aquí al xat ens han demanat que avui se li ha acabat la subscripció a Netflix. Què faig? Pago amb anuncis 5,49? Perquè, esclar, ara hi ha la versió amb anuncis, Igual té no? l'Amazon Prime, no? Que igual el té gratis. Clar, jo, la recomanació és festa de HBO, Amazon Prime, sobretot Filming, que és d'aquí, de la casa, és català. Català. I altres coses, hi ha multitud de coses gratis, home. Bueno. Netflix ha maltractat el consumidor. És veritat. Per Jo tant- crec que els acabarà perdent per Clar. aquest tema. Veurem No es com pot acaba la maltractar. cosa, perquè Correcte. això traurà Tema de olla debat. morta. Ja veurem la semana vinent. Estrenos. Vamos con los estrenos. Tenemos 3 recomendaciones. Muy bien. Tenemos los Fabelman, que parecen, ¿no? Aquellos Hyperman, Fabelman. Sí, correcte. Los són Fabelman. muñecos Para articulados. muy fans, sobre todo aviso, spoiler, para muy fans de Steven Spielberg. Bien. Si no eres muy fan, no te recomiendo ver esta peli porque es muy de Steven Spielberg, porque es un poco casi biopic de su vida. Aquello. Ah, uy. Y entonces, claro, dices, uy, Sí, he vist el tràiler i És un poco, és pues, eso. un director, no? la infancia, Estados Unidos, donde pues un menor aspira a ser director, te suena un poco, Sí. y dices, bueno, entonces está muy bien, la valoración es muy buena, pero que sepas que va un poco de cómo él empezó, de, Claro. de sus inquietudes, la familia, los problemas que tuvo. Està bé, però ja, Ja cansa. la premissa ja d'entrada, tostón. Ja, Sí. Ay, el palo. Sí o el no? palo. No ho sé, pim, pam. no l'he Bueno, vist, no eres fan A de veure, Steven clar, Spielberg. depèn de si t'interessa molt o no, jo Bueno, crec. lo que hay. a mi m'agrada Spielberg, però A aventures. ti te quiero ver Claro. cuando venga aquí la última de Harrison Ford. Sí, no, claro, eso Con sí. Spielberg ahí. Aventuras. Y tú dirás. Pero rollo, no, es que yo de pequeño quería hacer cine. Bueno, yo de pequeño quería jugar a fútbol. Y te quedaste en eso. ¿Sí o no? Le daba con la uña. Bueno, Vaya. vamos a por otra película con un poco más de acción. Se llama El Piloto, donde Ray Torrance es un piloto que tiene que enfrentarse a un aterrizaje de emergencia Qué dilusos, cuando horas. pilota un avión comercial de pasajeros. O sea, poca broma. Sí, sí. Dañado Vaya. por una tormenta. Espero que nadie tenga que viajar próximamente y vaya a ver esta peli, porque esas Menys cosas mal que ja he tornat. dan Ya está. un poco de yuyu. Bueno, es un poco de lo que pasa porque además aterriza en una zona de conflicto bélico y es mala suerte que encima el avión se estropea y llegas ahí y dices, ¿dónde estás? Entre Siria y no sé qué. Y tú, me Mare cago... de- No anem bé, no anem Dice, bé. ¿en qué lado estás? No sabes, ¿no? Para fans, muy fans, ya lo aviso, de Gerard Butler. Hombre, és un altre tipus d'acció, el tio, Gerard Butler. Sí, Aquest és dona plomo també a totes les pel·lis. sí, es el de los... Un tío duro. El de los 300 ahí que se ponía mazas. Aquest és el de los 300? Sí, Ah, Un macho muy macho. macho men de tota la vida. vamos. Ah, como nosotros, a tope. Como nosotros. Y ahora vamos a una película, como yo digo, esta es un poco más auténtica, donde Joyland supone un antes y un después de la historia de Pakistán, que ha elegido este drama como candidata a los Oscar. Ah. O sea que si luego la escuchéis, digáis, doncs ¿de mira. dónde ha salido esta Joyland? Ah. Es un drama LGTB+. Sí? Así que, la película cuenta la historia de Haider, un hombre casado y más joven, y bueno, en una familia tradicional islámica, y bueno, empieza a trabajar como bailarina en un teatro, y bueno, un poco todo se va liando, No nos hagas spoiler. y ahí, Venga, ahí todo se queda. spoiler aquí. Y ahora vamos a hacer un avance porque este fin de semana es el fin de semana de los Goya. Molt bé. Ahí tenemos enviada a Natalia, que por eso no está con nosotros. Wow. Què diu? Porque se hace Va en cap Sevilla. allà? Se hace en Oh, Sevilla. que gran. Y nos ha dicho que le duele un poco aquí en el lado. Està que de no. corresponsal. Que está Claro. allí enviada y le Que está si dando Chicuelo, que si a la tal. manzanilla que está ahí. Està preparant el terreny, eh? Sí, Molt bé, los molt Goya bé. que se hacen en Sevilla, la 37 edición, y donde, bueno, hay muchos favoritos como Asbestas, que Ah. tiene 17 Ah, nominaciones. l'he vista, per cert. I què? Molt bé. Bé, està bé, està bé. Bé, A veure, bé. és una història de... Bueno, no us vull fer spoiler, és que... Bueno, ¿no? pues tiene que competir contra Modelo 77, Sí? ojito con esta, Alcarràs. Home, el Carràs. Sí, però el Carràs ja ha tingut molt recorregut Bueno, pues aquí en està els encara, premis. encara Com pot ser aguanta, que encara aguanta. i Déu-n'hi-do, tal. eh? Perquè, clar, igual l'estrenes al febrer quan acabes Clar. i t'agafa tot Clar, van l'any i estrenar el tal. 22, clar. 5 lobitos y Eso es Cerdita bombo. también, o sea que estará muy, muy disputada. No hay un claro favorito, no está como otros años un Almodóvar o un no sé qué, o sea que Sí, Sevilla, tenemos ahí nuestra enviada que nos hará la crónica. i tant. Que Y, fort, no? Natalia, tienes deberes. I de fet, des de Twitch ens recomanen que mirem The Last of Us.
Sí, The home. Last of Us. I tant, boníssima. Jo, que... Pero no juguéis antes, hay que verla directamente. Jo reconec que m'agraden els videojocs i encara que tenim una edat, clar, com van sorgir a l'edat de piedra, pues, sempre m'han agradat els videojocs i encara juguem. Però The Last of Us no me'l vaig comprar i no he jugat. Sé la història aquesta... Perquè és un videojoc. És un videojoc. I va tenir tant d'èxit aquest videojoc que és quasi com un món obert que, doncs, clar, han fet la pel·lícula perquè, de fet, han fet dues no dues. Està el The Last of Us, el videojoc, i després van fer la segona part del videojoc, que també, que és una borrada de videojoc espectacular, que va tenir encara més èxit que el primer. Per tant, i la sèrie hem vist 2 episodis nosaltres i és una cosa bàrbara, està molt ben feta. No ho expliquis, que la gent es queixa que fem aquí, expliquem les coses. Mundo apocalíptico. Ja està, i punto, ja està. Hi ha un videojoc, que si us agraden els videojocs ja ho dic ara, també de zombis, apocalipsis i tal. A mi m'agraden les sèries de zombis. A mi també. Veus, tot el que sea zombi... Zombieland. Sí? The Walking Dead. Bona aquí. Bueno, al principi, després ja la cosa... És que després de 10 i pico temporada... Cranberries, zombie. Zombie també, però hi ha un videojoc que es diu The Days Gone, boníssim. The Days Gone. The Days Gone. Los días pasados, buenísimo. Lo dejo ahí, mundo abierto, un tío en moto que va comiendo ahí lo que puede y le atacan los zombies. Dit això, què? Què fem? Cap on anem? Anem al Marc? Sí. Vinga, anem cap al Marc Fort. Vinga, som-hi. El concurs de pressupost zero amb Marc Fort. Molt bé, Marc, concurso de alta volada... Concursillo, di. No, concursillo... David -1, ya. Concursillo no sé por qué me he dicho. Porque, bueno... Es como cuando dices, es mi noviete. ¿Cómo no, que...? No, noviete, ¿qué? Noviete... Bueno, mi rollete. Mi rollete. Sí, le das poca vida, le das a eso. És veritat. Els anys 70... No eren els nostres, no som tan vells. No. Mi periquita. Ai. A veure, Marc Fort. Marc Fort. Pobre Marc Fort. Jo, sí, porto així 13 anys, no, 14, 15. Quan porto aguantant-vos ja? 14. Sí, 13, 14. Sí, por ahí. Però tenim músiques. Tenim tres cançons que haureu d'endevinar. És de pop més o menys actual. Vamos. Vaja, encara ¡Vamos! Lo vamos a petar. A veure, Natalia, dale al vídeo. Vale, primer vídeo, vamos ahí. Cançons? Sí, cançons pop actuals, això. Pop actuals, vinga. De més o menys 2020. Què hem de fer? Sonarà i veureu un vídeo. Sí? Molt bé. Vale, d'aquesta cançó, amb qui canta Elton John la cançó Hold Me Closer? Jo ja ho sé, us deixaré vosaltres que sobrada, no? Sí, vaig sobradíssima. Jennifer Lopez, Gary Halliwell o Beyoncé? Britney Spears, Jennifer Lopez, Gary Halliwell o Beyoncé. Natalie diu Gary Halliwell. Beyoncé. Jo dic Jennifer Lopez. Jo ja ho sé. És Britney Spears. Què dius? Hola. Bueno, ya no hay sorpresa. Ens ha rebentat. Apuntem al punto a la gala directament. Punto a gala. Hola. Clàudia ha dit Britney també, o sigui que Clàudia Punt també. Ens ha patat. Molt bé, bueno. Clàudia és el teu avatar al Twitch? No, em dic un nom que no és el meu, per tant... Molt bé. Bueno, aquí la gent, naturalment, al Twitch pot dir la seva, eh? Anem per la segona. Segona, vinga. Anem per la segona cançó. Easy lover, keep it cool on me. Don't be cool to me. 'Cause I know you've done it before. Easy lover, keep it cool on me. Give it all to me. Vale, a veure, quina cantant és l'autora de Easy Lover, que és la cançó? Qui comença? Jo? Nicki Minaj, Dua Lipa, Ava Max o Ellie Goulding? Dua Lipa. David?
Aquesta, però si semblava la Courtney Love, la del vídeo. De les opcions, quina és? Això, Però és que, esclar, a vegades pot ser que l'escriptor sigui diferent al cantant. 10 segons. Ava Max. Natalie Jo diu diria- Ellie Goldwyn. Jo també, Ellie Goulding. Vale, doncs ara esperem els 5 segons. A veure què diuen per Però Twitch. hi ha algú que l'ha encertat. A veure, Goldwyn, el Xavi diu Goldwyn. I, bueno, efectivament, tant Natalie com Gala han encertat. Hola, I hola. el Xavi també. ha sigut Xavi, per molt bé. descarte, perquè Dua Lipa i aquestes cantants tan famoses normalment els escriuen, les cançons, excepte Taylor Swift, que és cantautora. Bueno, sí que està posada, jo estic ensorrat. Veus? Ah, clar. Jo no he de buscar més, passa. Següent. Vamos, ara sí. Hate me. A veure, pel xat diuen Abril, però no és la pregunta. La cançó és d'Abril Lavigne, però quin és el títol? Ah, Hate You When You Hate Me, Love It When You Hate Me, molt bé. Love It When You Love Me o Love You Hate You. La que surt en blau. Love it when you Sí, jo també dic la blava. La blava? La Sí. blava. La blava. Love it when you hate me. Ah, jo la verda. Love you, hate you. Love Vale. you, hate you. Per portar la contrària, no? I la Natalie també diu la blava. You. Hem de dir que evidentment era la blava. Hombre, es que yo lo voy a decir, yo tengo una amiga que le gustaba mucho Avril Lavigne cuando era jovencita, no voy a escracharla diciendo su nombre y por eso me sé algunas canciones Es de esta Katy. señorita. Cati, A mi m'agrada. Ja te lo digo de- jo. Home, l'Avril Lavigne, al 2000, ho va petar fort, no? Va Sí, petar, sí. va petar. De fet, té més o menys la meva edat. Ah, Sí, això És el teu boníssim. crush, Marc, ja es veu. té Se't 99 nota? ja, té Avril Està Lavigne. pillat. Però molt crash. Sí, sí, ja he fet una cara volent dir, és que té la meva edat. Però molt crash, O sigui, Tinc Avril tota la Lavigne. discografia, inclús les prèvies i Pues tot. era molt Lo tengo jove, tot. Avril Lavigne. Mare No, bueno, sí, evidentment és molt jove. Sí, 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 és veritat, és veritat. Perquè té la teva edat, no? Clar, clar, jo estic Vinga. ensorrat ja. Bueno, i Toni Busca no la data de veus. l'Avril Lavigne. Hem de dir Estamos muy mal, Toni. Toni 0 points, Sí? David 0 points, Toni 1, Natalie 2, Gala 3 i Clàudia i Xavi des del Twitch 1. Molt bé, ho han patat des del Twitch. Dos? No està mal. Ah, sí? Ah, doncs 2. Bueno, molt bé. 2. Què fem? Espera, què? Què? A ¿Qué ver, digo la Natalie? el Xavi y la Claudia nos Sí. están siguiendo, el Xavi todo el Twitch Sí. y la Claudia también hace Bueno, rato. sí. Digo yo que entre ellos dos podríamos hacer la repartición de las entradas o la entrada. Bueno, que se clar, manifiesten. Clar, això al final del programa, Bueno, clar. que manifiesten, queremos las correcte. Clar, entradas. heu de dir, queremos les entrades. Voleu les entrades? I Oslo també està per aquí. Que yankee, entrades. Entradas para disfrutar Esperaremos al final del programa, you know. para el concierto de Bueno. Chicuelo este sábado en Cornellà. Què Y fem? le había dicho que si las quiere. Clàudia quiere les entrades. Molt bé. Molt bé. Doncs fins al final del programa no ho direm. Anem a Eurovisió o què? Perquè hay tela que cortar ahí. Vinga, som-hi, Eurovisió. Esas cosas no se dicen ni menos en una televisión pública, ¿vale? Por favor, cariño, tranquilo, ¿vale? Venga. Embrasse-moi, dis-moi que tu m'aimes. Fais-moi sourire au beau milieu d'un requiem. El PZ camina hacia Eurovisión. Acompáñanos. Ce qui a donné un an, 2 ans, 100 ans de bonheur. Plus la vie te caille comme une fleur. Fais-moi marrer, j'en ai besoin. En attendant que sonne l'heure. Un an, 2 ans, 100 ans à deux. Et puis un jour on est tout seul. On pleure mais on survit quand même. C'est la beauté. Se la boté. C'est fini. És la belleza, se la boté, que no vol dir se la boté que se la eché. Se la boté. Se la boté. La bellesa del Festival d'Eurovisió que ens va fer vibrar l'altre dia al Benidorm Fest. Tenemos el pòdium. Aquí hi ha hagut polèmica, perquè Doncs sí. jo volia que guanyés la de Tiana, no perquè fos de Tiana, que estimem Tiana, que hem fet ràdio a Tiana, amb un bon company i amic, Alexis Villanueva, te'n recordes? Sí. Allà a Ràdio Tiana hem anat moltes vegades, allà al costat del bar, al Tirití, a la plaça de I ha anat l'Ajuntament. fins i tot al casino de Tiana. A jugar-se los cuartos. No, Aquí a l'Ever, era eh? una festa. Ja t'ho Vale. dic. Aquí a l'Ever. Bona gent. Per tant, una salutació a Tiana. I Vico és de Tiana. Va quedar tercera amb aquesta cançó que per mi Per mi era la millor. era la millor, sí o no? Vico No. amb Noche Entera. Hola, Ui, Marco. ha dit que no. Escoltem Noche Entera i després vibrem. Noche entera,
I sortirà un ball de TikTok o què? Correcte, I correcte. tant, i tant. Ja posa la cançó i ja diu... ja vas al futbol, així. Ja vas a tope. ¿Te Molt puedo llevar millor. la contraria? Sí. Porque para eso estamos. Clar. Yo sé que tú me dijiste que te gustaba más. Y te gusta porque es ochentera. Clar. No, Pero la de Agoney es más festivalera. A mí me gustaba más la de Agoney. Bueno, Soy anem, contigo, bueno, Natalie. un moment. Claro que sí. Es más festivalera. Mira, es más me'n vaig. festivalera. Me'n vaig, però abans de marxar posarem Agoney. Agoney con... Que sou Quiero- unas agoney. Quiero arder. Agoneyers. Agonías. Quiero arder, pero no ardió, ¿eh? No ardió. Bueno, casi, pero va a quedar segon. No m'agrada. O sigui, no m'agrada. Està bé. Com que no? Aquesta te la posen allà. Sí, Estàs sí, al concert d'Eurovisió i et posen Arde. I tu... Però I tu balla. per ballar, clar, perquè ja penses en Pachamama dels teus temps, de quan eres jove, Dels allà teus temps, a fa París. 2 dies. Fa 2 dies que estava Quan era allà. jove. Allà a París, Quan era les jove, mocerades. si ella ja no és jove, nosaltres que som. No, però allà a París ja era més jove. Era el glamour. Total. Era glamour. el top 10. Però clar, està bé per ballar. Però a nosaltres, que tenim una edat, ens ha recordat el gran Tino Casal amb aquelles cançons com Oro Negro, que tant li agrada al nostre excompany Pepe Parra. Sí o no? Sí, sí, sí. No sé, a veure la gent de Twitch què I n'opina. l'estilisme... Clar, era molt Tino Casal, però ens quedem Vale, amb Tino estaba bien Casal. para un Eurovisión de ahora. Es que Sí. ahora eso es lo que hay. Mira, la gente joven, la de 20... ¿Cuánto que tienes tú? 21. Ui, se t'oye mal, se t'oye mal. 21. Encara 21, que es lo jove. Sí. Els podría acabo ser de fer, hija- Podría ser hija de cualquiera de todos nosotros. I tant. La de 21 Nieta, casi. es lo que le gusta, es la que le gusta, es la música Sí, que le però gusta. la gent que vota del jurat de... No els que voten online, els que voten del jurat no són gent de 21 anys, també t'ho diré. Sí, Ja, pero no los que té. Tenen la hacen que teva edat, ganen... sí? Tenen de 21 anys? No, No, sé no, si no. son de 21 años, pero los que hacen que voten son los de votar. Els de la ma- joves. Claro. Bueno, No ho és, sé, és si un segueixen demoscòpico, hay un poco de Bueno, todo, bueno, eh? una Però mica bueno, va guanyar una cançó arriscada, Sí. Sí. una performance molt bona. La que va a hacer que vengara Remedios Amaya. Bueno, és que és de l'estil, és la segona vegada que s'envia un flamenco fusió, Sí, sí. però és la segona, no?, després de Remedios Amaya. El que passa que repeteixen El flamenco fusió. país, Anglaterra, a veure com funcionen, eh? Va, veurem a Liverpool. Porque las Azúcar Moreno también fueron. Però No, bueno, era no una era altra cosa. flamenco I la Maria fusió. Isabel? Clar, no, però això ja era més rumba. Era més rumba, no? Podríem dir, però Ah, sí. flamenco fusió, EAEA, de Blanca Paloma. Anem a veure. sentir-la, a veure. Lagrimitas del Nilo, noches A veure, la interpretació de Blanca Paloma ens agrada molt, ho ha fet molt bé, Sí. la cançó és molt maca, és un quejillo allà que entra en Jo el trobo alma, que han però... volgut fer una mena de... Portem a Rosalia, no la tenim, doncs portem A aquesta veure, és cançó. bastant diferent, eh? Clar. Ara que ho escoltant-ho, Sí. és bastant diferent. sí. Clàudia diu que no tornarem a quedar mai tercers. A veure, també és veritat. O sigui, sí que feia 20 i pico d'anys que no quedava. Igual queda segona. no traurem mèrit als concursants d'aquest any perquè va la quedar veritat és segona? que tots estaven molt bé. Va quedar a Anglaterra, per això. El que... No, qui diu que va quedar segona? Ah, no, dic no. Ah, vale, pensava que... El año pasado quedaron Ucrania, Inglaterra, I España. Espanya. Sí, sí, bueno, Sí. bueno. Le daremos un voto de confiança perquè la interpretació i la No. cançó és molt bona. Ara, que jo, si m'inclino, ja ho dic ara, a mi m'agrada, no la portaria al festival, perquè jo sóc de Vico i Nochentera, naturalment, però jo veo muchos 0 points. A veure, jo per una festa posaria Vico i per anar al festival Agoney. I és que Agoney Jo no. és festival total. I Jo- a més aquests falsetes que fa, Sí. és que a veure... Jo Agonei, per anar de festa nocturna amb gent molt més jove que jo, sí, però... Yo te digo una cosa. Allò, amb alguna cosa a sobre de Ala, ala. més... Yo te digo, a Agoney le falta un poquito de puesta en escena un poco más festivalera, un poco más Bueno, teatral, más espectacular, Jo pero lo hubiera mandado. Jo vull Tino Casal, Y que torni. sí, bueno, Tino Casal, pobrecito mío. Bueno, sí, claro, se no le fue puede todo por volver la nariz. físicamente, pero- Ahora, te digo una cosa, esa canción la encuentro que hubiera estado bien para un festival hace 20 años.
años. Ahora ya no. No ho sé. Porque si fa para eso 20 hubiéramos anys. mandado a la Tanchungueira, Fa 20 que era años, lo mismo. No, hace 20 años venía Europe Living a Celebration, por tanto. Escolteu, digue'm, Marc, anaves a dir alguna No, cosa. jo hauria portat la fusta nocta, que és molt millor. Ai, aquesta no l'he posat, veus? Però Era va bona. quedar última. Mira, la setmana vinent la porto. No, si jo la tinc aquí. Ah, vale, pues pósala, venga, fucsia nocta, hombre. Ya, métela ahí, vamos. Espera un momento. Mi familia lo primero. Es que yo tengo mis miedos. Que me quieran tocar cielo. Pues sí, m'agrada més, una mica més resolia, eh? Sí, a mi M'agrada també. més. Sí. Escolteu, què? Anem a resoldre finalment l'enigma o què? Anem a... Exacte. Enigma? Abans, entrades en joc? abans ens havien dit el primer enigma que era un xiclet, oi que sí, Nathalie? Sí, era un chiclet y lo segundo era un coco. O Ah, era un xiclet? Ho ha encertat, doncs? Sí. ¡Oh! Xavi va encertar. Per tant, entra duro y grande en la boca, pero sale blando y pequeño que es, era un chicle. Era un Wow. chicle. Oh. Y lo segundo que es húmedo por dentro y peludo por fuera y comienza con C, es un coco. Mal pensados. De un coco, claro, tiene coco. pelos. Sí, un sí. coco tiene Aquesta era pelos. més difícil, eh? És terrible. Per cert, es confirma que la Clàudia vol anar al concert. Exacte. Clàudia vol anar al concert i l'altra per qui el és? Xavi y el Oslo. ¿Cuántas entradas tenemos? 2. Sí, però Xavi ha dit que no podria anar-hi. així Dos que... entrades o dos dobles? Está entre la Claudia Dos y el entradas. Oslo. Dues entrades, una i dos. Vale? Molt bé, doncs van per ells, oi? Si ho posen... Que hi vagin junts i que es coneguin. Ole, que bonito Ole, és el amor. que Doncs, maca. bueno, ara els hi Tinder enviem- gala, digues que Tinder sí. gala. Tinder Cornellà. Ara els hi posem aquí, ara els hi posem un Twitch aquí, ara. Molt bé, comencem a marxar o què? Vinga, som-hi, adeu. Adéu-siau. I just wanted you to know, baby. I got that summer. Molt bé, doncs queda menys d'un minut per dia 10 al pressupost 0. Tornem la setmana vinent, dijous 16 de febrer, Carnaval. Carnavalero. Vamos. Només dic que ens enviï un DM a Insta per temes centrades. Molt bé. Vale, perfecte. Qui ha guanyat, doncs, la Clàudia i L'Oslo. l'Oslo. Que Clàudia, demà pel matí volem aquest DM per DM ja concretar. per Instagram de pressupost 0 per passar-vos a les entrades. Tornem la setmana vinent. Gràcies a tot l'equip. Marc Fort, Nathalie Gómez, Gala Vilamatama, la Nathalie Ortiz, Toni Jiménez, David Amador. Ens retrobem dijous vinent a les 10 de la nit a pressupost 0. Bona nit i que vagi bé. Sigueu feliços. Adéu. Adéu.